Les investigacions fetes en un crani d'homínid de fa 1,8 milions d'anys trobat a Geòrgia suggereixen que els primers homínids que van poblar el planeta no eren d'espècies diferents, com es creia fins ara, sinó que provenien d'una única espècie. El treball el publica la revista Science. El crani el van trobar en aquest jaciment de Geòrgia el 2005. Té 1,8 milions d'anys i està considerat el més complet d'un homínid antic que s'ha trobat mai fins ara. És d'un home adult amb un cervell petit molt primitiu. L'individu seria de baixa estatura, però el seu cos tindria les proporcions de l'home modern amb cames llargues i braços curts. Segons l'equip de científics que l'ha estat analitzant aquests anys, desmuntaria la teoria vigent fins ara que diu que els primers homínids que van poblar la Terra serien de diverses espècies. En l'article publicat a la revista Science, l'equip del Museu Nacional de Geòrgia de Tbilisi diu que l'estudi del crani 5, tal com l'han batejat, i les restes d'uns altres 4 homínids trobats al mateix jaciment indicarien que els fòssils que es creia que eren d'espècies diferents, com l'Homo habilis o l'Homo erectus, podrien ser, en realitat, variacions d'una mateixa i única espècie sortida de l'Àfrica. Segons aquesta teoria, seria semblant al que passa amb els humans, que són la mateixa espècie, tot i que tinguin trets diferents. En aquest jaciment de Geòrgia s'han trobat, en els darrers 20 anys, els fòssils dels homínids més antics trobats mai fora de l'Àfrica. Com dèiem, això ho publica la revista Science.